La lectura del manifest per part de l'alcalde de Vilafranca del Penedès demanant la llibertat del Jordi s'obre les portes de la Diada Castellera de Tots Sants 2017. 3 de 10 amb folre i manilles dels castellers de Vilafranca. Han desmuntat un peu. Ara el tornen a tirar amunt. 3 de 10 amb folre i manilles de sortida. Sortida ambiciosa dels castellers de Vilafranca. Amb els quins col·locats han dit. Ara està bé. S'han col·locat dels 600. Ara entren els 700 del 3 de 10 amb folre i manilles. Una estructura mastodòntica espectacular, una imatge extraordinària a la plaça de la Vila de Vilafranca del Penedès. La canalla tira damunt, dosos, acotxador i enxanetes. El Toni Bach és qui dona les ordres del castell. És el cap de colla, entrada de dosos. Primer el que va peu i peu damunt de l'espatlla de setens. Ara el que va la regla, tenim ja col·locats els dosos. El castell remena, però això és un castell de Déu. Rapidíssima la canalla, a punt d'entrar la calçoleta dels castellers de Vilafranca. Es col·loca la calçoleta, ja el tenen, el carregarà. El faran els castellers de Vilafranca, les darreres passes de l'enxaneta. La tenen, la tenen, la tenen. Sí! 3 de 10 amb folre i manilles, castellers de Vilafranca. Gestionen molt bé el castell. Un tremolí que pot ser perillós, però que saben gestionar la perfecció els castellers de Vilafranca. Sortida bona de l'enxaneta i l'acotxador. Una miqueta més de gas perquè el castell va al límit. Necessita una miqueta més de gas. Sortida de dosos neta. Ovació de gala a la plaça de la Vila. Ovació extraordinària. Sortida de setens. El necessiten, el necessiten, el necessiten. Té dedicatòria. Soraya, va per tu, recupera't, t'esperem. Sortida de 15, 3 de 10, amb folre i manilles, descarregat dels castellers de Vilafranca. Fabulós, una sortida de 10 i una execució de 10 dels castellers de Vilafranca des del principi fins al final, una demostració de com es controla un rei de la gama extra. La Soraya és la petita enxaneta dels castellers de Vilafranca que va patir una caiguda a Sant Cugat dissabte passat. La dedicatòria dels castellers de Vilafranca va per ella, per la petita Soraya, que esperem veure una altra vegada amb la camisa dels castellers de Vilafranca.